Primer de tot, moltes gràcies a tots els que heu fet possible aquest acte. Em toca dir algunes paraules. Seré molt prudent perquè no m'agrada, i encara m'agrada menys en aquest cas avui, la idea que el rector pot parlar al final com si tingués la propietat de sobrevolar els col·legues. Els temes que ha estudiat la doctora Davis, que han estat magníficament explicats en la laudatio de les doctores Verge i Cole, i la mateixa personalitat de la seva autora, em fan un efecte que no és nou per mi, però que tampoc és freqüent. Sense ànim de banalitzar-lo, diria que és un efecte de zoom. Quan la imatge s'acosta i es fa més gran, canvia de naturalesa. No són del mateix tipus la mirada a l'esclavisme, per molt que sovint tinguem alguns elements d'aquest fenomen innominable molt més a la vora en el temps i l'espai del que ens pensem, o la mirada a la discriminació i la desigualtat de tot tipus, quan algun esdeveniment les col·loca al nostre taulell informatiu, que quan llegim els treballs de la doctora Davis. Potser la comparació és odiosa i me n'excuso. No són el mateix els cops de puny d'algun fragment en blanc i negre dels combats de boxa legendaris de Joe Louis o de Rocky Marciano que l'espectacle lamentable que veuríem si ens acostéssim al peu d'un ring professional. Em refereixo a la consciència d'allò de què tracten els seus textos. És molt més terrible, molt més descarnat. De fet, encara no en veiem la tremenda injustícia, la barbàrie inclosa en la nostra cultura. En els termes fins de Walter Benjamin, no hi ha un monument de la cultura que no sigui al mateix temps un monument de la barbària. Però aquest efecte de zoom que canvia de naturalesa, que canvia la naturalesa del que veiem i que ens deixa garratibats al peu de l'obra d'Angela Davis i del conjunt de la seva trajectòria, els que potser ens en sentim en certa manera coetanis i encara que no hàgim conegut Herbert Marcuse i el marxisme fi de l'escola de Frankfurt directament, fills d'una certa perspectiva política i filosòfica contra les creences derivades de la idea d'una humanitat unidimensional. Let me say in English a few words, because these words are not included in my text, and then this is not translated in your papers, that the words of the School of Frankfurt were translated into Catalan in our country very soon during the last years of the fascist dictature that we had during 40 years in my childhood. One of the first philosophical books that I read when I was a teenager, in fact, was Herbert Marcuse's One-Dimensional Man. This is published in Catalan in 68, very soon, as I said before. I have here this book of 71 that I found yesterday evening at home, Per una nova definició de la cultura, Herbert Marcuse, L'Escorpí, edició 62. This is a translation into Catalan dated in 71. It gives me some occasion, it allows me to show this back
my dear colleagues of the Humanities Department has asked me to make now this object, a sort of gradation. I don't know if it's enough clear, a sort of gradation from humanists, humanistas, to feministas, feminists. Then I've showed that, and I am using this back today in their honor and in my honor. I come back to the end of my text. I was talking around a zoom. Aquest efecte zoom, dic, es fa encara més vertiginós perquè el treball de pensament i de compromís que tenim al davant ens mostra que els cops de puny eren els mateixos i que l'heroica lluita contra l'esclavitud encara la tenim en certa manera aquí, entre nosaltres, en la nostra quotidianitat, revestint algunes altres formes. Allò que va ser era també això que és i que, de tant a la vora, potser no acabem de percebre amb tota la intensitat necessària. Vull dir, en definitiva, que entre moltes altres coses, la doctora Davis ens convoca a entendre que el coneixement de la història, tant si és llunyana com molt recent, pertany a una exigència del coneixement correcte del present. Ens hi convoca ella, la doctora Davis, literalment, demostrant el moviment caminant, com feien els filòsofs antics. Jo, que vaig arribar ara fa 25 anys a aquesta universitat per dedicar-me a la història de les idees, em sento particularment afectat per aquesta convocatòria d'avui. I per aquest motiu, encara que, com és evident, no és només per aquest motiu, doctora Davis, la senyora Angela Davis compta amb tota la meva admiració. Espero que ens coneixerem personalment aviat. I hope we will meet soon to give you in person the friendly embracement as is said in the protocol. Thank you very much.